Bona tarda. Comencem el ple ordinari d'aquest mes de maig. Primer punt, aprovació de l'acte del ple passat. Algun comentari sobre l'acte? Senyor Álvarez. Bona tarda. A la plana 32, a l'inici, diria que falta una intervenció del senyor Honrado. Hi ha una primera intervenció meva, després hi ha una de vostè, senyor alcalde, i llavors faltaria, entremig de la meva, una del senyor Honrado. Sí, revisarem la gravació, senyor Álvarez. Alguna qüestió més? Podem aprovar l'acte amb aquesta esmena si és que es troba el resultat? Gràcies. Segon, tercer, quart, cinquè, sisè, setè, vuitè i novè punts que són de donar compte de diversos decrets d'informe de tresoreria i sentències interlocutòries. Part dispositiva de totes elles, senyora secretària. Es dona compte del decret número 23/13 en referència al recurs 324/2012, procediment recurs ordinari per actor Armando Aurora Pereira, part demandada Ajuntament de Salt, del jutjat contenciós administratiu 2 de Girona, que en la seva part dispositiva es té per desistida la part recurrent Armando Aurora Pereira i declara l'acabament del procediment. Interlocutòria número 46/2013 del recurs 247/2012 per Actora Revestiments Ja Group SL, part demandada Ajuntament de Salt, del jutjat contenciós administratiu 2 de Girona, que la part dispositiva declara acabat el procediment instat per Revestiments Ja Group SL contra la resolució de l'Alcaldia Presidència de l'Ajuntament de Salt de data 17 d'agost de 2011, recaiguda a l'expedient sancionador que s'indica d'imposició d'una sanció de multa de 1.000 euros per la comissió d'una infracció greu de trànsit consistent en ocupar la via pública de manera que destorbi la lliure circulació de vianants, piló de sorra a la vorera, atès que hi concorren les previsions de l'article 76 de la Llei de Jurisdicció Contenciosa Administrativa. Recurs 36/2010 per Actora Manufactures Antonio Gasol SL, part demandada Ajuntament de Salt, del jutjat contenciós número 2 de Girona. Decret número 19/2013 de 27 de març de 2013, que la part dispositiva tinc per desistida la part recurrent Manufactures Antonio Gasol SL i declara acabat aquest procediment. Punt 5è, del jutjat contenciós administratiu 2 de Girona, del recurs, en referència al recurs 138/2012, procediment abreujat per Actora Juan José González Vázquez, part demandada Ajuntament de Salt. Sentència número 77/13, de 13 de març de 2013, que en la part del fallo estima en part el recurs contenciós administratiu interposat per la representació de Juan José González Vázquez, anul·la els actes recorreguts per no ser conformes a dret, imposa al demandant la sanció de multa de 100 euros. Decret d'alcaldia de 24 d'abril de 2013, en el qual es disposa, primer, comparèixer com a part interessada davant del jutjat contenciós administratiu 7 de Barcelona en el recurs 304/2011 contra la desestimació presumpta de la reclamació de responsabilitat patrimonial a conseqüència d'un accident ocorregut el dia 9 de febrer de 2010 a la carretera G535 al terme municipal de Salt. 2. Designar la senyora Raquel Faurí i Soler, lletrada de l'Ajuntament de Salt, i la procuradora senyora Alicia Barbany Cairó per a l'assistència jurídica de l'Ajuntament en aquest procediment. Tercer, donar-ne compte al ple de la present resolució. Es dona compte, així mateix, al punt 7 de l'informe de tresoreria
de l'informe trimestral de tresoreria previst a l'article 4.3 de la llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la llei 3/2004 de 29 de desembre, pel qual s'estableixen mesures de lluita contra la morositat a les operacions comercials. Pagaments realitzats durant el termini legal, 113 per import 68.287, que representa el 2,03%. Resta de pagaments, 1.841, import 3.290.089, que representa el 97,97%. Obligacions pendents a les quals s'estiguin complint el termini legal a la data de tancament del trimestre natural, 882 per un import de 1.453.568 euros. Decret d'alcaldia de 30 d'abril de 2013, en el que es disposa, primer, ampliar la composició dels membres de la Junta de Govern Local per decret d'alcaldia de 14 de juny de 2011 i nomenar membre de la Junta de Govern Local la senyora Glòria Pàmies i Casas, de conformitat amb els articles 20 i 23 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, amb la redacció introduïda per la llei 57/2003 de 16 de desembre i 48.1 lletra B del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya. Segon, nomenar la senyora Glòria Pàmies i Casas, tinenta d'alcalde, d'acord amb el que disposen els articles 20.1 lletra A, 21.2 i 23 de la llei 7/85 reguladora de les bases de règim local i article 55 del decret legislatiu 2/2003, text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya, amb un règim de dedicació parcial del 50% i amb una retribució de 1.250 euros íntegres mensuals a raó de 14 pagues a l'any, tal i com disposa l'acord del ple extraordinari celebrat el dia 4 de juliol de 2011. El contingut d'aquest decret assorteix efectes des de la data de la seva expedició, sens perjudici de les publicacions reglamentàries i de donar-ne compte al ple de la corporació. Decret d'alcaldia de 10 de maig de 2013, en el que es disposa ampliar la composició dels membres de la Junta de Govern Local per decret d'alcaldia de 14 de juny de 2011 i nomenar membre de la Junta de Govern Local el senyor Josep Valentí Feixes, de conformitat amb els articles 20 i 23 de la llei 7/1985, reguladora de les bases de règim local, amb la redacció introduïda per la llei 57/2003 de 16 de desembre i 48.1 lletra B del decret legislatiu 2/2003, text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya. El contingut d'aquest decret assorteix efectes des de la data de la seva expedició, sens perjudici de les publicacions reglamentàries i de donar-ne compte al ple de la corporació. Algun comentari? Senyor Burg. Bé, bona tarda a tothom. Bàsicament el que ens agradaria és preguntar una mica aquests últims decrets que ha llegit la senyora secretària, que fan referència al nomenament de la nova tinenta d'alcalde, la senyora Glòria Pàmies, de la mateixa manera que es nomena com a membre de la Junta de Govern Local, i el nomenament també de Josep Valentí com a membre de la Junta de Govern Local. Bàsicament ens interessaria saber realment per què es fa ara aquests nomenaments, quin objectiu persegueixen, si estan darrere d'algun projecte en concret. Recordem, perquè també ens interessa recordar que en el moment que es va fer el Cartipàs, el ple de Cartipàs, es van designar tota una sèrie de figures que en aquell moment es va dir que es posaven com a previsió, però que en aquell moment no feien falta. D'aquelles figures hi havia 2 adjunts d'alcaldia, 2 càrrecs de confiança, que al cap de 2 mesos es van cobrir. Hi havia una previsió d'una mitja jornada per una dedicació d'un regidor, i després hi havia una dedicació per alcaldia. A dia d'avui complim ja, dels 4 en complim 3, faltarà només la d'alcaldia, i el que ens agradaria saber és si es té pensat també fer-la servir. També ens agradaria saber quin cost té això de més per l'Ajuntament, ja que evidentment en els pressupostos no venien, i recordo que
quan vam començar aquesta legislatura hi havia una rebaixa de l'aportació pels càrrecs electes, que anava per comunitats, i era per saber si aniria en detriment també d'aquesta aportació per comunitats. I després, doncs, ja que s'ha de fer alguna modificació, m'imagino, doncs, del pressupost, saber d'on es treuen aquests diners, d'on es deixaran d'invertir o de gastar. Gràcies. Senyor Álvarez. Sí, la nostra qüestió anava pràcticament a la mateixa direcció que el company d'IPS. Efectivament, doncs, si quan es va fer el cartipàs, doncs aquesta era la senyora regidora, estava una regidora delegada, si en aquests moments assumeix una altra responsabilitat, si és degut a que hi ha més, se li han canviat les responsabilitats que tenia, si se li han afegit. Després també per quina raó, voldríem saber per quina raó, doncs, o quina raó obliga o fa que se tingui una dedicació parcial, i aquí doncs, hi ha una mica sí que nosaltres hem fet el càlcul. Aquesta modificació representa pel cap baix uns 10.000 euros l'any, en funció del que estava aprovat segons les bases d'execució del pressupost de cobrar d'un regidor delegat, i el que cobraria ara com a tinent d'alcalde, si afegim les despeses de seguretat social, que també van a càrrec de l'Ajuntament, ens ve a sortir més o menys 10.000 euros, menys que més. Llavors, doncs, voldríem saber, primer, per què, pel raonament d'aquests canvis, i en seguir el segon tema, doncs, per què d'on sortiran aquestes despeses que han de passar a englobar, a engreixar el capítol 1 de l'Ajuntament. Miri, la raó és perquè és una facultat d'alcaldia que exerceix quan considera oportú. Aquesta és la raó fonamental de la composició del cartipàs, la composició de les tinences d'alcaldia i la composició de la Junta de Govern és facultat de l'alcaldia. La preocupació seva, jo l'entenc, estem a parlar de 10.000 euros fins que arribem als 150.000 de diferència, crec que falta un bon tros. La dedicació de l'alcaldia parcial és possible que es pugui utilitzar, sí que és possible. És una tinença d'alcaldia parcial que el cost em sembla que són 17.500 en quant a pagament directe. Amb un govern en minoria n'hi ha una, amb un govern en majoria absoluta n'hi havia 4 a 28.800 cada una. Per tant, les raons segurament vostès també me podrien ajudar a trobar-les, o les que tenien per fer-ho. En aquell moment vaig pensar que la feina no justificava la necessitat d'una dedicació parcial. El fet és que la feina ha anat augmentant especialment amb el tema d'habitatge i amb el tema d'aquesta oficina, i justifica aquesta decisió. En qualsevol cas, ho hem fet aquest any, i els 150.000 que varen dir que hi hauria per comunitats estan garantits, i vostès ho saben perquè a més ja hem afegit en el ple passat amb la modificació de crèdits, i hem afegit els que de l'any passat no es van utilitzar, també estan aquest any per comunitats. Passem a seguir-los posant per comunitats, i de com es finançaran és amb estalvi de capítol 1, amb aquelles baixes que saben vostès molt bé que a final d'any solen haver-hi. Aquestes són les consideracions respecte d'aquest punt. Punt número 10, aprovar la revisió anual del Padró Municipal d'Habitants. Part dispositiva, senyora secretària. Es proposa primer aprovar la revisió anual del Padró Municipal d'Habitants amb referència a 1 de gener de 2013 amb el resultat consolidat que s'indica: total homes 16.311, total dones 14.282, total població 30.593. Comunica aquest acord a la Delegació Provincial de l'Institut Nacional d'Estadística. Senyor Caselles. Sí, bé, és que hi ha poc a dir, no? És a dir, és aprovar la revisió anual d'aquest padró municipal d'habitants, i un cop aprovada, si és que es té a bé aprovar, comunicar-ho a l'Institut Nacional d'Estadística, on segurament hi haurà una petita diferència, com ens sol passar cada any, que s'acaba conciliant amb detall per detall a veure quina és la diferència i per què s'ha produït. Bàsicament és això. Gràcies. Alguna intervenció? Sí, senyora Martínez. Ara, bona nit.
totes aquestes persones que estan empadronades aquí a Salt i que no viuen aquí a Salt, sinó que viuen en altres països, com se pensa fer això? Com se pensa... Vale? Bueno, senyor Caselles. Bé, bàsicament, si no viuen aquí, hi ha un moment en el qual el permís de residència els hi caduca i si no són aquí per renovar-lo, evidentment llavors s'han de depurar d'aquest padró municipal. Bàsicament es fa d'aquesta manera. Sí, senyora Martínez. Bueno, ja venen a fer-ho això, eh? Venen, ho fan i tornen a marxar. A veure, aquest és el padró oficial que té aquest Ajuntament, es fa d'acord amb les previsions de l'Institut Nacional d'Estadística. La veritat és que nosaltres no disposem de 20 o 30 funcionaris que persegueixin a la gent a veure on estan. El cost que això representaria em sembla que sí que vostès ens el podrien tirar encara perquè donaria molt pocs fruits. Estem mantenint el padró en base a les altes i baixes que ens arriben, en base a les depuracions que em sembla són quinquennals, no, senyora secretària? Cada 5 anys hi ha una depuració. Doncs la renovació contínua i en funció d'això actuem d'ofici amb les baixes que es consideren oportunes. Sí, senyora Martínez. Perdó. Penso que no surt més car tenir gent vigilant-lo perquè fan servir els serveis socials, fan servir els hospitals, fan servir tot. No. Hi ha un... Ho sento, però és el que jo veig, eh? Però hi ha una petita, si em permet, una petita incongruència. Si no hi són, no crec que facin servir els serveis socials ni els hospitals. És que vostè m'estava dient que eren els que no hi eren. Si és que no hi són, no els faran servir, em sembla. Potser quan es posin malalts vindran, però no ho sé, ja em sembla una mica complicat. Bé, en qualsevol cas és el resultat que hi ha del nostre padró d'habitants i sotmetríem a votació aquesta proposta. Vots a favor de la proposta? Unanimitat, gràcies. Punt 11. Acordar l'adhesió expressa al conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Gironès i el Consorci Local Red per la contractació centralitzada de serveis de telecomunicacions, també part dispositiva, senyora secretària. Es proposa primer acordar l'adhesió expressa al conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Gironès i el Consorci Local Red per la contractació centralitzada de serveis de telecomunicacions, veu, mòbil i dades de l'Ajuntament de Salt. Segon, facultar l'alcalde o regidor en qui delegui la signatura de l'acord d'adhesió i les gestions necessàries per dur a terme aquest acord. Senyor Caselles. Sí, bé. El Consorci Local Red, que agrupa més de 800 municipis de tot Catalunya, juntament amb les entitats municipalistes, el que fa és la finalitat, entre d'altres, de donar suport tècnic als municipis en el desplegament de xarxes de telecomunicacions, fer d'interlocutor amb diversos operadors i també promoure i coordinar qualsevol acció que faciliti als ajuntaments reduir el volum de facturació en euros i millorar les condicions tècniques de prestació dels serveis de telecomunicacions corporatives. En aquest cas, actua com un sistema de contractació centralitzada, el que fa és aglutinar aquesta demanda agregada dels diferents ajuntaments i consells comarcals per tal de la finalitat de que hi hagi un estalvi econòmic i també en el procediment de contractació i d'adjudicació. El que es proposa és adherir-nos a aquest conveni, cosa que ja des de l'any 2009 ja en tenim un, en el qual l'estalvi que aquest Ajuntament ha obtingut ha estat més o menys d'un 40% en la telefonia fixa, d'un 60% en la telefonia mòbil i d'un 10% en les dades, amb allò que amb internet, diguem-ho d'aquesta manera, d'acord? Ha sortit molt i molt bé i el que proposem és adherir-nos a aquest nou conveni per tal de fer ús d'aquesta avantatge comparativa i poder reduir, en la mesura que es pugui, la facturació d'aquests 3 àmbits, de telefonia fixa, mòbil i dades. Gràcies. Volen intervenir? Senyor Gil. Bona nit.
Veiem, evidentment, qualsevol millora i rebaixa, doncs estem d'acord, votarem a favor, però també m'agradaria saber si aquesta adhesió ens representa també algun tipus de cost econòmic addicional. Senyor Álvarez. Perdó, que no podria ser d'una altra manera, el nostre vot serà favorable a la proposta. De fet, com ja ha dit el ponent, aquesta proposta no és res més que continuar allò que es va endegar l'any 2009 i que estem molt satisfets de que si en aquells moments ho feien perquè preveien que podia haver-hi un estalvi en conjunt d'un 25%, resulta que ens vam equivocar i l'estalvi encara ha estat superior. No? Esperem doncs, que aquesta nova licitació segurament que no serà de l'estalvi, no serà d'aquest tipus, perquè ja partim d'una línia doncs, molt baixa, però que, lògicament, hi estem d'acord i ens el fem nostre. També els encoratgem doncs, que, si és possible, i existeix alguna opció que sembla ser que s'està treballant perquè poder trobar una contractació d'aquest tipus en qüestions d'electricitat, doncs també s'aprofiti i ens hi adherim a qualsevol conveni d'aquest tipus que pugui sortir-hi. Tema d'electricitat ja s'hi està, senyor Álvarez, a través de l'Associació de Municipis de Catalunya. Senyor Caselles. Si no, dir-li al senyor Gil que no hi ha, evidentment, no només no hi ha cost econòmic, sinó que hi ha estalvi. Això no hi ha cap tipus de cost per adherir-nos aquí. I l'estalvi que puguem generar tot això no el podem controlar avui dia, perquè és en funció de quina massa d'ajuntaments s'adhereixen en el conveni i la capacitat de negociació que tingui el Consorci en el seu moment en funció de l'operador que sigui. Jo crec que rebaixar gaire més serà difícil, però jo crec que sí que encara hi queda una mica de marge. Gràcies. Podem aprovar-ho per sentiment? Sí? Moltes gràcies. S'aprova. Punt número 12. Aprovar provisionalment les modificacions puntuals del Pla General d'Ordenació Urbana números 2 2013 i 3 2013. Part dispositiva, senyora secretària. Es proposa, primer, aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana 2/2013 de construcció de porxos a les claus 1.3.a i 1.3.b i la número 3/2013 de compatibilitat de l'ús del servei de restauració, la clau 2.3a, 1.4a i d'adaptació dels usos a les disposicions del Pla General d'Ordenació Urbana, redactades per l'arquitecte senyor Xavier Canosa Magret i l'assessora jurídica d'Urbanisme senyora Cristina Sabrià Pacreu, que integra en la seva documentació memòria, normativa i plànols. Segon, sometre l'esmentada modificació a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona per la seva aprovació definitiva. Senyora Pòrtoles. Sí. Bona nit. Portem a aprovar provisionalment aquelles modificacions que vam portar a ple inicialment, que no hi ha hagut al·legacions i que recordo que la 2/2013 és la de construcció de porxos per assimilar les zones de la Massana que tenen edificacions plurifamiliars en línia, i la 3/2013 és per compatibilitzar l'ús del servei de restauració també a la zona de la Massana. A posteriori s'enviarà la modificació a la Comissió Territorial d'Urbanisme i bé. Vol intervenir? És un punt, de fet, que ja vàrem aprovar per unanimitat fa un parell de mesos. Senyora Pineda. Sí, bona tarda. Més que res perquè en el ple llavors ja vam fer una pregunta al respecte de la modificació de la 3/2013 sobre el tema de restauració, recordant-los que al carrer Moreneta ja hi ha un bar-restaurant i a veure si es podien haver mirat com és que vam donar llicència en el seu dia sobre aquest establiment, perquè si no, no s'entenia massa bé l'equiparació. Em semblava que ja podia estar, si ho havíem pogut mirar. Senyora Pòrtoles. Sí, no és tot el carrer Moreneta, aquella illa en concret és compatible a l'ús, depèn de les illes. Podem aprovar-ho també per unanimitat, llavors? Sí? Moltes gràcies. 13. Aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana 4/2013, també la part dispositiva, senyora secretària. Es proposa, primer, aprovar provisionalment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana número
CE 4/13, consistent en eliminar les línies d'edificació del carrer Llarg 56, 58 i 60, corresponents respectivament al Casal de Jubilats de Salt, la parròquia Sant Cugat, clau D4 i l'equipament educatiu privat Escola Maria de Déu del Roser, clau D1, i incloure a l'article 379 de la normativa els paràmetres d'edificació de la clau D1, redactada per l'arquitecte municipal senyor Josep Mariner Duran i l'assessora jurídica d'urbanisme senyora Cristina Sabrià Pacreu, que integra la seva documentació, memòria, normativa i plànols. Segon, sotmetre l'esmentada modificació a la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona per a la seva aprovació definitiva. Senyora Pòrtoles. Bé, aquest punt, igual que els anteriors, és la modificació 4/2013, que tampoc hi ha hagut al·legacions, i bé, és eliminar aquestes línies d'edificació que existeixen i que, bé, que en certa manera es depuren del pla general. I bé, i enviar a urbanisme també. Un comentari. Podem aprovar per unanimitat. S'aprova. 14è, aprovar l'expedient de preuament de la finca registral número 18708, cedida anticipadament a l'Ajuntament pels senyors Josep Maria, Miquel, Eduard i Joan Carles Encesa Viader i senyora Montserrat Viader Giravent. Part dispositiva, senyora secretària. Es proposa, primer, acceptar la sol·licitud presentada pels senyors Josep Maria Encesa Viader, Miquel Encesa Viader, Eduard Encesa Viader, Joan Carles Encesa Viader i la senyora Montserrat Viader Giravent, en data 29 d'abril de 2013, amb el registre 3627, iniciar expedient de preuament per Ministeri de Llei de la finca cedida anticipadament que consten els convenis de cessió anticipada signats el 28 de novembre de 2005, 1 de desembre de 2005, 5 de desembre de 2005, per determinar per mutu acord el preu just de la porció de 116,92 metres quadrats de la finca registral 18.708 de Salt. Segon, resoldre per avinença en el tràmit de mutu acord l'apreuament de la finca que s'indica a la proposta, amb les dades del registre de la propietat que consten. Tercer, satisfer els senyors esmentats en qualitat de copropietaris els 4 primers i la senyora Montserrat en qualitat d'usufructuària de la finca cedida anticipadament per tots els conceptes la quantitat de 17.240 euros d'acord amb el desglose que consta a la proposta d'acord. Quart, donar per definitivament acabat l'expedient expropiatori que s'ha fet referència, procedint a l'entrega de la propietat de la finca a favor de l'Ajuntament de Salt i dels drets d'aprofitament que té aquesta dins el sector de millora urbana Ronda Monar SMU1, subrogant-se l'Ajuntament en la posició dels propietaris originaris en la reparcel·lació posterior que s'efectuï del sector de millora urbana Ronda Monar SMU1. Cinquè, sol·licitar al registre de propietat número 4 de Girona la inscripció dels drets d'aprofitament de les finques registrals 18.708 i 20.668 a favor de l'Ajuntament, amb trasllat de certificació literal de l'esmentat acord i de l'acte de pagament. Sisè, reconèixer l'obligació de pagament de 17.240 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària que s'indica a les persones anteriorment esmentades i amb el detall indicat a la proposta. Setè, facultar l'alcaldia perquè subscrigui tots els documents que siguin necessaris per a la formalització dels precedents acords. Senyora Pòrtoles. Sí, això ve de l'any 2005, quan es va signar un conveni de cessió anticipada per la vialitat i un tros de parc urbà d'aquesta porció de 116,92 metres quadrats d'una finca situada dins del sector de millora urbana Ronda Monar. Aquesta gent ha demanat que se li pagui l'expropiació. S'ha agafat la valoració efectuada per l'anterior arquitecte municipal, que es va fer a data de 31 de gener del 2011, en què valorava la finca per la quantitat de 16.419 euros. L'arquitecte actual manifesta que la valoració aquesta valoració és correcta i que aquí cal sumar-hi l'import del 5% de premi d'afecció, hi ha consignació pressupostària i per tant el que fem és efectuem per tancar i resoldre l'expedient d'aquesta expropiació. Alguna intervenció? Podem aprovar-ho per assentiment també. S'aprova. En
Entrem a l'apartat de control de l'activitat del govern. Punt 15, moció conjunta dels grups municipals de Convergència i Unió i Partit dels Socialistes en favor de l'esport de base i la seva promoció als municipis. En aquest cas, la iniciativa era del grup socialista, si els hi sembla, per part seva. La senyora Abad. Senyora Abad. Sí, bona tarda. La pràctica de l'esport i la promoció no només té la vessant de competició, de promoció de la salut, sinó que en la majoria dels casos és una eina d'intervenció educativa i de transmissió de valors en contextos on cal fomentar la cohesió social. L'esport en el nostre municipi, com en molts altres, és un instrument socialitzador tant per a infants i joves i les seves famílies, a més de ser una eina de promoció de la ciutat. És per això que l'anunci de retallar les subvencions a l'esport federat i deixar sense pressupost el Pla Català de l'Esport a les escoles ens sembla atacar la molt bona feina feta les últimes dècades perquè l'esport fos accessible a tothom. Per això proposem al ple els següents acords. Demanar a la Secretaria General de l'Esport que destini els recursos necessaris a les entitats esportives per poder desenvolupar els seus programes. Demanar al Govern de la Generalitat un calendari de pagament dels deutes que té amb el teixit esportiu català. Demanar a la Secretària General de l'Esport nous programes públics d'ajut al manteniment i conservació dels equipaments esportius. Traslladar aquesta moció a la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya i als grups polítics del Parlament de Catalunya. Per tot això, demanem el seu vot favorable. Gràcies. Alguna intervenció? Sí. Ara sí. Bona nit. Bé, només dir que estic totalment d'acord amb el que ha dit la regidora, no recordo mai del teu nom, Jasmina, estic totalment d'acord amb el que has dit, sobretot amb les qüestions que amb l'esport és una bona manera d'educar a la joventut, perquè agafin també valors cívics i de comportament d'alguna manera, no? Que tot això s'ha de potenciar i com més millor. I que estic totalment d'acord, vaja. Molt bé, senyor Gil. Bé, nosaltres també votarem a favor d'aquesta moció. Trobem molt raonable que es lluiti en favor de l'esport base i ens sembla molt irraonable que la Generalitat hagi destinat molts calés a fondo perdut a Spanair i en canvi hagi deixat de costat l'esport base i altres similars. Gràcies. Senyor Burg. Bé, el nostre grup evidentment està molt d'acord amb tot aquest tipus de propostes que el que van és una mica educar més enllà del que coneixem com a escoles reglades i que són el que configuren les ciutats educatives. En aquest sentit, nosaltres estem molt d'acord, sobretot estem d'acord en que el model de retallades no és el que s'hauria de potenciar perquè la nostra societat tiri endavant i evolucioni. I el que ens sorprèn és precisament que vingui d'on vinguin aquestes mocions que plantegin aquest tipus de no fer retallades quan hem començat i vam començar en el seu moment amb governs dels que han presentat o han representat aquesta moció. En aquest sentit, jo crec que el que hem de fer és anar una mica més enllà. Els deutes de la Generalitat és possible que siguin part responsabilitat de la Generalitat, però segurament estarem d'acord que també són molta part responsabilitat de l'ofec que ens té l'estat espanyol, i jo li contestaria al senyor Gil que això sí que és una despesa que ens té martiritzats i que el que hauríem de fer algun dia és començar a entendre això i, si volem defensar els nostres pobles i ciutats, és començar a saber on es destinen i no els diners. Gràcies. Gràcies, senyor Burg. El moment que m'ha preocupat quan ha dit ofec, sort que ha quedat molt clar que era ofec d'ofegament, perquè l'ofec precisament és qui està lluitant per aconseguir els diners per l'esport de base. Molt bé, senyor Fàbregas. Sí, bona nit. Bé, com que també signem aquesta moció conjunta, no direm
res més de l'afegit. Sí que crec que cal fer un reconeixement a totes aquelles persones de les entitats del nostre municipi esportives, sobretot pares i altres persones que s'han interessat per tirar endavant aquests clubs, precisament en aquesta situació econòmica precària encara crec que és més rellevant la seva feina i deixar palès això. Cal posar-ho a votació o hi ha sentiment també? Sí? Doncs s'aprova per unanimitat. Punt 16, moció presentada pel grup municipal d'Independents Braçal de suport al poble palestí amb motiu del 65è aniversari de la Nakba Palestina. Senyor Burg. Bé, aquest passat 15 de maig va fer 65 anys de l'establiment del que seria l'estat d'Israel i el que va comportar precisament tot un genocidi en el que és la població palestina. En aquell moment es va definir això com a Nakba i des de llavors el que tota aquesta població ha intentat és que es reconeguessin els seus drets, que no s'aniquilessin cada vegada més totes les cases, tots els llocs on ells, les seves terres on estaven. I en aquest sentit, el nostre grup, com a grup que ha defensat sempre la llibertat del seu poble, un poble que, recordem, també ens toca aquest patiment des de fa 300 anys que vivim oprimits, creiem i considerem que hem de ser especialment sensibles en tots aquells pobles que a dia d'avui, com nosaltres, no tenen aquesta llibertat, però que alhora encara estan patint violència i guerres i alhora s'estan expulsant la gent de les seves terres. En aquest sentit, l'únic que plantegem és que hi ha una campanya internacional dirigida especialment a no recolzar, tot el contrari, és a donar l'esquena a totes aquelles accions a nivell del món que estan emparades per l'estat d'Israel i tot el que està plantejant aquest mateix estat, construint els murs que estan construint i desallotjant la gent de les seves cases, i el que plantegem és que aquest Ajuntament s'assumi en aquesta campanya de boicot, desinversions i sancions a Israel. Gràcies, senyor Burg. Hi ha alguna intervenció? Senyora Martínez. Bona nit. Penso que també hauríem de fer igual amb el poble d'Israel. La violència és mútua, Gràcies, senyora Martínez. Prego guardin silenci, sisplau. Senyora Pineda? Sí. Sí. Jo crec que, sincerament, que creiem que quan es tracta de temes de política internacional, com és el cas d'aquesta moció, que aquí no toca, i no dic que l'Ajuntament de Salt no hagi de preocupar-se i tractar temes de política internacional, perquè ho ha fet cada vegada que hi ha hagut qualsevol desastre d'àmbit internacional, de caràcter natural, hi ha hagut terratrèmol, etc. Però quan hem fet un ajut d'emergència que hem canalitzat a través d'algunes de les entitats que existeixen per aquest fi, o quan parlem de solidaritat i cooperació i quines actuacions des del municipal, però no per posicionar-nos políticament al respecte d'un conflicte internacional entre Israel i Palestina. Dit això, que em sembla que no toca en aquest ple, nosaltres tenim posicionament al respecte. Tenen una exposició de motius que podríem dir que pot ser bastant sui generis, una visió particular, especial de la història, que comparteixo o que compartim en part, en una part en el que és important. Fins i tot, i aquí es diu, resulta contradictori com un poble, el jueu, que va viure el genocidi durant la Segona Guerra Mundial, un cop es fan l'ocupació de territoris palestins des de 1940, han practicat aquest Nakba, que com bé diuen no deixa de ser una banda un genocidi, no? Resulta com a mínim contradictori. Però bé, el que interessa, i en aquest cas, són els acords. El primer el compartim, 100%,
no hi ha cap problema, però és clar, en el segon diu que l'Ajuntament de Salt s'adhereix a la campanya civil internacional pel boicot ni tracte comercial, acadèmic, cultural, polític amb les institucions, empreses o organitzacions israelianes que no reconeguin de forma explícita els drets fonamentals del poble palestí en els termes del punt anterior. O sigui que qualsevol acord que hagués de tenir, per exemple, en aquest cas, l'Ajuntament de Salt, amb una empresa institució, doncs hauria d'haver subscrit el punt primer. Per tant, seria com requisit previ, no?, a la signatura de qualsevol acord. Però com estem parlant d'esdeveniments acadèmics, culturals, fins i tot esportius, ja sé que a Salt no tindrem unes Olimpiades, però no sé, si aquí hi ha un esdeveniment, no sé, un campionat de baixada de gimnàstica o de baixada en piragües, hi ha una gimnasta israeliana, li farem signar abans, conforme li defensen els drets fonamentals dels palestins, com la federació o la pròpia gimnasta. D'altra banda, en un món globalitzat com en el que estem, pel que fa referència, per exemple, a empreses que moltes d'elles estan prou internacionalitzades, és difícil fins i tot arribar a saber si alguna d'aquestes empreses té alguna part de capital israelià o interessos israelians. Bé, algunes empreses que es dediquen a la construcció, a la fabricació de llums vapor de sodi o que estan utilitzats per la via pública, han dit que tenen capital o interessos israelians. Tampoc hi podrem abans, en aquest cas, poder contractar. Això és com la llei, perdonin, però és com la llei del talió, ull per ull, dent per dent. Un boicot al poble palestí no se soluciona amb un boicot al poble israelià, i estem parlant de forces molt diferents, ho sé, però en aquest punt sí que no hi estaríem d'acord. En el tercer punt diu que l'Ajuntament de Salt es compromet a promoure una jornada de solidaritat al municipi per tal de donar a conèixer la situació de Palestina i difondre les diferents campanyes promogudes des de Catalunya o a la resta del món. Aquí l'exposició en contra o de posicionament del grup socialista que no la del propi ponent, i això evidentment el ROM preveu que no sigui així, però en qualsevol cas els pregaré que s'ajustin el temps permès. Senyor Fàbregas. Sí, bona nit de nou. Bé, ja hem manifestat en diverses ocasions que ens agradaria en aquest ple tractar aquells temes, aquells assumptes que són del nostre municipi. En aquest sentit, parts del discurs de la senyora Pineda ens els podem fer propis en tant en quant és un tema que se'ns escapa, és un tema molt complex, és un tema de política internacional, no crec que els regidors de l'Ajuntament de Salt ens haguem de manifestar en aquest sentit, per tant no entrant en el fons de la qüestió, perquè segurament
també ens faltaria molta informació per poder debatre abastament sobre aquest tema. No crec que ens pertoqui al plenari de l'Ajuntament de Salt manifestar-nos en política internacional i, per tant, el nostre vot serà contrari a la moció. Bé, responent una mica al Partit dels Socialistes, a veure, hi ha unes quantes coses que comentava. Primer de tot, la visió particular de la història, sí, és a dir, de fet cadascú té la seva visió de la història i en aquest sentit doncs, és la visió més palestina que no pas, suposo, la part israeliana, perquè alguns israelians doncs, deuen tenir altres visions i en aquest sentit nosaltres ens identifiquem en aquesta visió que és una visió, doncs, creiem, el màxim d'objectiva possible en els esdeveniments que hem vist a partir d'aquest any 48, d'acord? A partir d'aquí, el tema de... No creiem que sigui ull per ull, que sigui un boicot que hagi fet el govern israelià. Em sembla que el govern israelià ha fet alguna més que un boicot, sinó que el que precisament ha fet s'acosta al genocidi. Recordem que aquesta campanya de BDS es fa referència a una campanya que es va fer per l'apartheid sud-africana. En aquell moment suposo que també hi havia moltes reticències en tot aquest tipus de campanyes, perquè clar, en política internacional és cert que les coses no són mai fàcils, però ara probablement començaríem a tenir molts de consensos que l'apartheid no va ser el millor per aquell país. Precisament doncs, aquesta era una campanya que va aconseguir popularitzar el conflicte i que doncs, tots els elements internacionals poguessin fer-hi alguna cosa per solucionar-ho. Per això portem aquesta moció aquí. També contestant al grup de Convergència i Unió, doncs, que és veritat que s'ha dit moltes vegades que aquí o no interessa o no es porten mocions que parlin de política internacional. El que nosaltres creiem és que hem de poder portar aquestes coses perquè aquestes coses es porten per fer-ne difusió. Perquè si nosaltres portem avui aquesta moció aquí, segurament algunes de les persones que ens estan escoltant o algunes de les persones que hagin pogut llegir alguna cosa que hagi sortit a la premsa hauran après alguna cosa més del que està passant en aquell país i que probablement doncs, per el dia a dia de totes les informacions, de totes les notícies, doncs passen molt desapercebudes. Per això creiem que és important, perquè això és un granet de sorra, però creiem que un darrere l'altre algun dia aconseguirem alguna cosa important. En referència al que feia de canviar el punt segon, que entenc que potser sigui difícil establir amb quines institucions seria més fàcil, però amb quins tractes comercials, acadèmics, culturals o polítics o esportius que posava d'exemple podem tenir-hi o no, si no ho coneixem, si no sabem, si és un esportista, si és la federació, el que sigui. Entenc que pugui ser complicat, però ens podríem arribar a plantejar un millor redactat si estiguessin disposats a votar-hi a favor. Però esclar, per una abstenció. Creiem que l'objectiu del que es planteja és que precisament no es dongui joc a totes aquelles, sobretot institucions i tots aquells organitzacions que no denunciïn la situació actual de Palestina enfront d'Israel. Per tant, en aquest sentit, creiem que s'ha d'entendre això. No anirem a boicotejar una persona que no hi tingui cap culpa. No, és que aquí ja ho posa. És a dir, si aquesta persona s'expressa en aquest sentit, és a dir, que cal un respecte, com heu dit en el primer punt i esteu d'acord, doncs que aquestes persones o aquestes institucions en les quals hi hagi de tenir un tracte a l'Ajuntament de Salt que es manifestin en el mateix sentit, és a dir, que hi hagi una finalització de l'ocupació i colonització de territoris ocupats des de 1967 i el desmantellament del mur. Avui dia em sembla que poca gent, espero, en aquesta sala podria defensar la construcció d'aquest mur. Demanar que es desmantelli aquest mur doncs seria una de les coses bàsiques, no? El reconeixement dels drets fonamentals dels ciutadans àrabs palestins d'Israel a una plena igualtat. Home, estem lluitant cada dia per la igualtat de tracte al nostre país, per persones que hagin pogut tenir doncs,
dificultats, ja siguin col·lectius, ja siguin dones, ja siguin el que sigui, doncs creiem que és important que en altres llocs també pugui passar. No? És a dir, doncs creiem que demanar això no és cap cosa exagerada. I després, si es vol traslladar a l'Autoritat Nacional Palestina, hi estem d'acord. Treure i instar a les altres institucions que facin aquesta campanya? No, perquè és una recomanació. Vull dir que, de moment, en principi, quedarà d'aquesta manera. Si és que volen afegir el tema de l'Autoritat Nacional Palestina, d'acord. Gràcies, senyor Burg. Hi ha alguna intervenció més? Senyora Martínez, digui. Penso que tot el que sapiguem i ens arriba del poble palestí, del poble israelià, està molt manipulat i ens deixen veure el que volen que veure nosaltres, no? I tanta violència per un costat com per l'altre, ¿vale? O sigui que per mi es poden matar tots. Us prego que cuidin les expressions i en tot cas... No, senyora Martínez, espero que no sigui literal l'expressió i que sigui simplement l'expressió, diguem, metafòrica. Gràcies. Sí, senyora Pineda, i tancarà vostè? Sí, és que hem fet el segon torn, senyora Pineda. Sí, és que no sé si m'ha entès. Nosaltres, si no es canvia això, ens abstindrem, si no hi votaríem a favor. Ho he entès bé? No, més que res era... Sí, que entenem que el tema del boicot és excessiu o fins i tot de difícil control i al final s'acaba aconseguint amb una norma, amb una qüestió de difícil compliment. S'entén que, a veure, és per això que en principi ens abstindríem i per això demanaven de treure el punt segon i treure la referència que es feia del punt segon al punt quart. Era això, és que potser no m'havia entès que era per una abstenció. No, és que en principi sortim amb una abstenció de sortida, si canviava això votarem a favor. A veure, senyor Burg, ja per tancar aquest debat. A veure, pel que fa a les intervencions de la senyora Martínez, sincerament m'agradaria o ens agradaria al nostre grup que es comencessin a tallar, perquè és que no anem enlloc amb aquest tracte, perquè no és la primera vegada. Pel que fa a l'eliminació del segon punt, és que la moció el que demana és precisament aquesta campanya, és a dir, és adherir-se a aquesta campanya. Ho veig difícil. Jo el que els proposaria és, si es vol modificar, que es pugui entendre o que es pugui aplicar amb més facilitat, però adherir-se a la campanya sí, s'hauria de ser. Bé, senyor Burg i senyora Pineda, ja saben el que deia Mahatma Gandhi sobre l'ull per ull. Ull per ull i el món es quedarà sec. O sigui que abans que se'ns faci més fosc, amb aquesta moció que portem una bona estona, passaríem a votació. Vots a favor de la moció? 2. Abstencions? 6. Vots en contra? 13. Es rebutja la moció. 17è, moció presentada pel grup municipal d'Independents per Salt per la participació de la comunitat educativa en el disseny dels recursos destinats a la 6a hora. En aquest cas deu ser la senyora Rigau, entenc. Senyora Rigau. Bona tarda. Aquesta moció, bé, l'exposició de motius és molt planera. Salt sabem que necessitem, segurament per la peculiaritat i amb les dificultats que moltes vegades les escoles es troben, necessitem, i tothom ho reconeix, unes miques més de recursos que moltes de les escoles que ens envolten i moltes de les escoles del territori de Catalunya. És molt probable, perquè enguany s'ha retirat la 6a hora de molts dels pobles, de molts pobles, es rumoreja que Salt pugui ser l'últim o dels pocs pobles en què es quedin els recursos de la 6a hora. Els recursos de la 6a hora representen aquest professor i mig que tindrien les escoles perquè els alumnes fessin aquestes 6 hores lectives. El que nosaltres proposem és que, donat que és molt probable que el divendres que ve hi hagi una visita en el poble de la directora o
a qui ella estimi i delegui de la Direcció General d'Ensenyament Infantils i Primària per parlar amb els directors de SAL, vist també les últimes declaracions de la consellera que han sortit avui en el diari, recollides pels sindicats en quant al decret de confecció de plantilles de professorat, que això podria afectar altre cop amb una retallada segurament que seria de mig professor en alguna de les escoles, vist tot això, que donguéssim veu a la comunitat educativa perquè els recursos de sisena hora, sí, la conselleria té la intenció de mantenir la sisena hora a SAL, aquests recursos deixés que la comunitat educativa, professors, AMPAs, direccions, poguessin parlar si realment s'han d'invertir en sisena hora amb alumnat o deixar que les escoles, la comunitat educativa de SAL, decideixi què en vol fer d'aquests recursos, perquè hi hauria molts projectes que alguna de les escoles podrien desenvolupar amb aquests recursos. I en el supòsit, Déu no vulgui, que aquest nou decret de plantilles retoqui les plantilles de SAL, demanar-li, sisplau, que no ens els toqui, que ja que sota no ens els toquessin. I només el que demanàvem és això, si hi ha els recursos de sisena hora, que no fossin si la comunitat educativa decideix que sí, que el millor és fer aquesta sisena hora, doncs endavant, perquè la comunitat educativa és qui sap, qui coneix i qui ha de proposar aquesta solució. Però si la comunitat educativa amb aquests recursos creu que és molt millor una altra agrupació, un altre projecte, una altra flexibilització, una altra individualització, donar-los veu a la comunitat per poder fer aquest ús d'aquests recursos. I l'única cosa que demanàvem és això, doncs demanar al Departament d'Ensenyament que mantingui els recursos que suposa la sisena hora, demanar que obri la possibilitat de que la comunitat educativa pugui comunicar o pugui discutir si és això el que realment es necessita. I per aquest motiu doncs abordàvem el ple i demanàvem el seu vot. Gràcies. Gràcies, senyora Rigau. Volen intervenir? Senyor Bonet? Sí, només dir que estic totalment d'acord amb el que ha dit la senyora Eva Rigau i que bé, que el tema de l'educació doncs, és un gran problema i més en els dies doncs, que estem ara amb aquestes lleis que ens volen canviar i tot plegat i que bé que són els mestres els més interessats i els que veritablement saben el problema doncs, que hi ha, que dono el meu vot a favor a la moció. Gràcies. Senyor Gil. Bé, amb la línia de la primera moció presentada, el tema de l'esport base, nosaltres també estem d'acord amb aquesta moció. Evidentment, la configuració especial de la comunitat educativa de SAL doncs, exigeix molta dedicació i també volia aprofitar el plenari per transmetre el meu reconeixement a tota la comunitat educativa pel seu esforç i per la seva gran voluntat en la d'educar els nostres nanos i tirar endavant. I també seguint amb la línia expressada abans, quina llàstima que la Generalitat doncs, hagi llançat tants diners amb Spanair que era insalvable i no hagués dedicat més a aquests temes. En fi. Sí, senyor Gil, la primera vegada hem fet veure que no el sentíem, però esclar, si insisteix, potser haurem de contestar alguna cosa respecte de la manca de recursos i del finançament que té la Generalitat. No, senyora Baez? Sí. El senyor Gil, dels 40.000 milions de Bankia, no, només els d'Spanair. Per IPS, per la senyora Rigau, perquè quan he llegit la moció no m'ha quedat clar si realment aquesta moció defensa la sisena hora o no. És a dir, segons el que... Clar, aquí diu que els recursos es poden optimitzar millor amb altres coses que no siguin la sisena hora, com ara altres coses. Per tant, m'esperaria que m'ho contestés i en funció d'aquí faré la intervenció. Perquè no em queda clar si IPS ni aquesta moció defensa o no la sisena hora, a banda de posar-la a consideració de la comunitat educativa. Podríem fer, si vol fer un aclariment, però jo els prego una cosa. Fa una setmana que es tenen aquestes mocions. Jo puc entendre que hi puguin haver-hi posicionaments de partit que es puguin guardar fins al moment d'arribar al ple per doncs, fer... amb el millor sentit de la paraula, el teatre, davant de la premsa, davant dels ciutadans, perquè, sí, saludi, sí, per cridar l'atenció. Ara, si són temes d'un aclariment, home,
tampoc tenen la culpa la resta de regidors ni la gent que ens escolta de que una mínima comunicació amb un WhatsApp, amb un SMS o amb una trucada telefònica entre vostès aclaríssim d'entrada el posicionament. Senyora Rigau, vol aclarir això? Sí, ho aclariré molt ràpid, és a dir, IPS no estem a favor de la sisena hora entesa educativa i pedagògicament parlant, estem a favor dels recursos que comporta la sisena hora per salt i que la comunitat ho decideixi, i em penso que la moció queda clar. I sí que vostès ens poden trucar sempre que vulguin per si necessita qualsevol aclariment. Pot continuar, senyora Baez? Sí, és que jo no demanava res especial, vull dir, una primera intervenció i una segona. Ja pot fer la primera intervenció i a la segona ja parlarem. Sí, però el plenari, ja els he explicat que l'ordeno jo, hi ha un ordre en què el posicionament seu va abans que el nostre, si és un tema en què seguim l'ordre habitual. Per tant, expliqui el seu posicionament, senyora Baez, i deixem de discutir de procediment perquè no en traurem res. Doncs, en aquest cas, m'esperava més del grup municipal d'IPS perquè les escoles són més que els terrenys allà on es construeixen. És a dir, és possible que sí que hi hagi veus que diguin que la sisena hora no ha funcionat, però jo no he vist cap estudi que així ho demostri. Mesures com les que es recollien al Pacte Nacional per l'Educació necessiten més temps per donar els seus fruits. Com a PSC no ens conformem amb aquesta moció de mínims, ens sentirem amb l'obligació de demanar el millor per les escolars del nostre municipi i això passa per no treure més de 1.000 hores del currículum escolar, 200 i escaig per curs, a 5 hores a la setmana. Aleshores, estaríem a favor de votar la seva moció si la modifiquen i demanen al Departament d'Ensenyament els recursos que van lligats a la sisena hora. Per exemple, un mestre i mig per línia que s'amplia... Sí, el que jo he entès és que vostè el que vol és, en tot cas, treure la sisena hora però mantenir recursos. No, el que nosaltres com a partit el que demanem és mantenir la sisena hora però amb tots els recursos que deia el Pacte Nacional que necessitaven, és a dir, amb aquests 2 mestres. Sí que és mestre i mig pel Pacte Nacional, però llavors amb l'acord del 2005 de la mesa sectorial del personal no universitari s'afegia mig mestre més, per tant són 2 mestres més per línia. D'aquesta manera, amb els recursos que hi van lligats, sí que es pot fer tot allò per al que la sisena hora estava destinada. Evidentment estem a favor de que la comunitat educativa digui si estan a favor de participar i en què es volen gastar aquests recursos, però en tot cas els recursos a més, que demanem a la Generalitat. És a dir, em sembla aquesta una moció de mínims, estem acceptant que ens treguin la sisena hora i en tot cas demanem, pobrets de nosaltres, que ens deixin els recursos. Jo penso que si ens treuen aquesta sisena hora, no dubti que els recursos que van acompanyats amb ella marxaran també. Ara, si em permet, senyora Baez, vostè està defensant la sisena hora? No, dic és que hi ha una evolució molt clara d'un debat que vàrem tenir el 2011 en el Vallvera respecte del posicionament del Partit Socialista. En aquell debat em sembla que em vaig quedar sol defensant la sisena hora, però en tot, sí, era el Vallvera un mes abans de les eleccions i segurament ho recorden pels xiulets de desaprovació d'alguns mestres. En qualsevol cas, jo no vull intervenir, però em sembla que el que diu aquí és molt clar, que es mantinguin els recursos que suposen la sisena hora. No parla de treure ni de posar, sinó que hi hagin els recursos de la sisena hora i que els pugui decidir la comunitat educativa entesa en el més ampli sentit de la paraula. És això, senyora Rigau, no? Senyor Fàbregas. Bé, el nostre vot serà favorable a aquesta moció. Dir-li al senyor Gil que el tema dels paners, saps per què pagàvem tant espaner? És que ens cansàvem d'anar a Madrid a demanar calés i per tant vam dir, saps, posem-hi ja un avió. En tot cas, és perquè a hores d'ara no sabem què passarà amb la sisena hora. No sabem. No sabem si ens la donaran, si no ens la donaran. Vagi per endavant que el nostre grup està a favor i ha estat sempre a favor i sempre ha estat en la mateixa posició que és a favor de la sisena hora. Vagi per endavant això. És cert que aquí els
els equips directius dels diferents centres de primària tenen consideracions diferents. Hi ha alguns que hi estan a favor, uns altres que hi estan en contra. En tot cas, és un tema que, si realment tenim aquests recursos, estem d'acord en que es pugui parlar amb els directors i els equips per veure què anem de fer d'aquests recursos. No tinc massa res més a dir, estem evidentment a favor d'això. Per tant, escolti, tant de bo tinguem la 6a hora, tant de bo la tinguem, i si no la tenim, almenys lluitarem per tenir aquests recursos que crec que salt ens fa falta. M'ho han sentit dir més d'una vegada. Ens cansem de que ens diguin salt, doncs que es noti d'alguna manera que es creuen el que diuen. Vaja, és això. Senyora Rigau. Jo entenc que, ja que la 6a hora va ser una de les fantàstiques maragallades, que els mestres les coneixem com les maragallades, a vostès els hi sàpiga greu treure-la, o no hi vulguin... En cap moment les hores de 6a hora han sigut mai curriculars. Està prohibit per llei que siguin recurriculars, s'han de fer altres coses, que aquí els mestres han fet servir el seu enginy tant com han pogut, i sí que hi ha algun estudi de la Fundació Jaume Bofill i d'alguna altra institució que han demostrat que els resultats que s'invertien en 6a hora no milloraven els resultats acadèmics de l'alumnat. Entenc que hi hagi consideracions diferents de tants caps, tants barrets, evidentment són persones i cadascú pensa el que vol, i entenc, per altra banda, tots els equips directius de SAL que defensin la 6a hora i acabar lligada a aquests recursos. I en tot cas, d'acord amb el que diu el regidor, és si ens treuen la 6a hora, sisplau que no es toquin els recursos. I si ens deixen els recursos de 6a hora, que siguin els equips directius i la comunitat educativa de SAL la que decideixi quins projectes vol tirar endavant. Perquè el fet de que no siguin hores curriculars, per tant no són 200 hores més d'aprenentatge, són un altre tipus de 200 hores, que aquests mestres puguin fer i es puguin organitzar a les escoles com creguin, perquè no fent una hora més de classe els alumnes aprenen més. Es depèn de la qualitat i de l'enfoc que se'ls hi pugui donar. SAL necessita atenció individualitzada i és per això pel que apostem. Gràcies. Gràcies, senyora Rigau. Alguna intervenció més? Senyora Baez. Sí, és que el que diu realment no queda reflectit, a mi em sembla, la moció. És a dir, si realment estan a favor de la primera hora, de la 6a hora, els demanaria una mica que canviessin una mica el redactat per tal que no només fos IPS, PP i CiU que votin a favor, la resta de grups no sé què faran, sinó també nosaltres. És a dir, en comptes de dir que els recursos podrien optimitzar-se millor si es dediquen a altres finalitats que l'aplicació de la 6a hora, és a dir, sembla que estem malbaratant recursos, sí, és 1, 2, 3, el 5è paràgraf de la moció. És a dir, si en comptes de dir que aquests recursos estarien millor en un altre lloc, diguem que ens els mantinguin els recursos, però també la 6a hora, nosaltres votaríem a favor. Si no ens abstindríem, perquè tal i com s'interpreta la moció, sembla que no hi estan a favor. No sé, queda en la seva consideració si canvien això, si afegeixen que estan a favor d'aquesta 6a hora. Acaba de dir que sí. A veure, perdonin, és que si no, no es pot gravar i després tenim problemes. A veure, estem en el 5è paràgraf de la part expositiva, entenc. Expositiva, no dispositiva, no, senyora Baez? Vostè està discutint i que és senzillament unes consideracions que fan en aquest cas, i per això és una moció d'independents per SAL, i per aquesta raó també els hi hem de dir que nosaltres no ens hi hem sumat d'entrada, perquè sí que compartim els acords, però no al 100% la part expositiva sense que ens signifiqui un problema especial. Llavors vostè el que demana és considerem per tant que aquests recursos als quals es podria completar el Departament d'Ensenyament podrien optimitzar-se millor si es destinen a altres finalitats que l'aplicació de la 6a hora, i després segueix fent un enunciat de possibles supòsits, però això són opinions. És a dir, a la part dispositiva finalment no diu que en cap cas es destinin aquests recursos a 6a hora i es destinin a altres qüestions, sinó que recursos aquests en general hi siguin, que es discuteixin amb la comunitat educativa i ja veurem i que cada comunitat decideixi el que cregui oportú. Crec que el resum ve venia a dir això, que crec que és una casa en la que hi cabem tots, sense voler ser només el meu. I crec que en aquest sentit doncs, és fàcil. Llavors, crec que podem donar per acabada
el tema no... Si necessiten 5 minuts el grup socialista per reunir-se, jo els hi dono, per si volen acabar de decidir el posicionament. Podem parar 5 minuts i acaben de decidir. Sí, els hi dono 5 minuts. 5 minuts de recés. Sí, hi havia una pregunta pendent de la senyora Pineda que deia que amb les ordenances fiscals del 2012 va entrar en vigor una ordenança a pertinença de gossos i volem saber l'import total recaptat a final d'any. L'import total recaptat a final d'any és de 12.541 euros, d'un total de drets reconeguts de 18.881. Bàsicament és aquesta la resposta. Té alguna més, senyor Casellas? No? Senyora Fuster. No, la senyora Pineda ens va preguntar que pel proper ple volia saber quantes multes havien posat de gossos. Bé, s'han posat 14 denúncies, que no li podem dir quan hem recaptat perquè s'inicia un expedient i poden haver-hi al·legacions i de moment no sabem d'aquest any quantes s'han pagat o no. Vull dir, haurem d'esperar mig any més per poder dir aquestes dades. Senyor Valentí. Sí, la senyora Pineda em va preguntar a veure si el tema de l'IMASA, quantes persones havien posat al carrer, del personal fixe, en plantilla no n'han posat cap. Una ha anat a treballar al jutjat de Girona mantinguent el mateix horari i les altres dues voluntàriament s'han reduït l'horari laboral per quedar-se a treballar aquí salt. I després hi ha 5 persones que han acabat el contracte temporal que no s'ha renovat. Senyor Enrada. Una pregunta al senyor Álvarez. Bona nit. El senyor Álvarez pregunta si l'RC de Carnes Toltes es va encarregar amb posterioritat i com es va encarregar. Si la modificació de crèdit va fer per fer front a les despeses i és amb posterioritat a l'activitat. Senyor Álvarez, el dia 21 de gener es vaig reunir amb les entitats que en aquell moment eren les encarregades de l'organització de Carnes Toltes i em van decidir que l'Ajuntament actués com a organitzador i les entitats com a col·laboradores. El 25 de gener vaig fer arribar un informe meu a l'àrea d'intervenció demanant que la partida 46-33802-48001 altres festes que està comptabilitzada a capítol 4 que està contemplada com a subvenció per a l'organització del Carnes Toltes sigués transferida a la partida 473380222698 altres festes com a despeses diverses. I així l'Ajuntament seria qui pogués imputar les despeses de l'acte. Tot això es va demanar abans de Carnes Toltes, com pot comprovar. L'informe aquest es va fer 21 dies abans que es dugués a terme l'acte. El decret d'alcaldia es va signar i autoritzar el dia 13 de febrer de 2013, com pot comprovar dies abans de la celebració del Carnes Toltes. No? Bé, s'han acabat les preguntes del ple passat. Passaríem a les preguntes per escrit, que hi ha preguntes per escrit del grup socialista. Passaria a respondre-les. Senyora Pàmies, vol començar vostè? Hola, bona nit. Una de les preguntes escrites que ens han entrat al grup socialista és que ens pregunten quantes vegades s'han reunit amb la PA per tal de tractar l'ocupació del bloc del carrer Doctor Castany. Quins acords han arribat en aquestes reunions? Ens hem reunit les que han calgut, que fins ara n'han sigut 2. I els acords que hem arribat ha sigut la de mediar per aconseguir una sèrie de reunions que creiem tots plegats que són necessàries i per això hi estem treballant. La següent pregunta diu, tenen vostès o estan intentant cercar una solució per l'empadronament dels habitants actuals i futurs del bloc? La veritat és que els hi hem de dir que encara, a dia d'avui, no tenim cap sol·licitud d'empadronament.
La següent pregunta ens diu: han rebut informació prèvia de la companyia d'aigües en referència als diferents talls que s'han fet al subministrament del bloc? No. Quines han estat les actuacions de la companyia d'aigües que la companyia d'aigües ha fet sobre el subministrament d'aigua al bloc ocupat des del passat dia 22 de març? Com abans li haig de dir que no ho sabem. A veure, la companyia de subministrament d'aigua és una entitat amb personalitat jurídica pròpia i, per tant, actua com a tal. La següent pregunta ens diuen és: han donat el vistiplau a les actuacions efectuades per part de la companyia d'aigües? Evidentment, si no ho sabem, no podem donar-li el vistiplau. Tenen coneixement que el tall d'aigua podria afectar algunes de les boques que utilitzen els bombers per abastir-se en cas d'incendi? No, no en teníem coneixement. I què pensen fer al respecte de totes les qüestions anteriors? Em penso que ja li han quedat prou contestades fins ara. Merci. Hi ha un altre seguit de preguntes que té el senyor Caselles i també he compartit, crec que amb la senyora Pàmies. Alguna? Sí, bé, hi ha una altra pregunta per escrit presentada pel grup socialista. Entre d'altres preguntes fan aquesta: tenen detectat que malgrat que les entitats financeres s'han adjudicat les propietats dels pisos no procedeixen a fer el canvi de nom o el registre de la propietat? Bé, tenim detectats, evidentment, quan hi ha una transmissió d'una entitat bancària, es queda d'alguna de les maneres possibles una propietat d'un pis o d'un habitatge, ho tenim detectat bàsicament perquè genera una plusvàlua. El tema del registre de la propietat és potestatiu de qui l'adquireix, inscriure'l o no inscriure'l. De fet, no fa gaire en aquest ple, en un cas diferent, crec que era Fomento, no havia inscrit una seva propietat en el registre. Això es pot fer o no es pot fer? Home, si hi ha una càrrega d'una entitat bancària al darrere, segur que hi és, però si no, no té per què. Aleshores, nosaltres sí que ho sabem, però generat per aquesta plusvàlua. Llavors hi havia una altra pregunta, que era: ens podrien dir si les entitats bancàries tenen impagaments amb l'Ajuntament per no fer front a els diferents impostos municipals? Si hi ha algun impost pendent de liquidar, però és molt, diguem-ne, en relació a el que recapta l'Ajuntament, és molt petit, i en tot cas li puc facilitar quines entitats són i quin import deuen en total, però en tot cas és un percentatge molt més petit que els particulars i pràcticament insignificant, i molts d'elles estan en tràmit de, diguéssim, de cobrament. Tot estan en voluntària. I llavors hi havia una tercera pregunta que li contestarà la senyora Pàmies. Senyora Pàmies? Sí, la pregunta en concret és aquesta. Diu: des del Servei de Suport a les Comunitats, són també vostès coneixedors dels deutes que tenen les entitats bancàries amb les comunitats amb les quals col·laboren? Ens poden informar també quina és la situació al respecte i si existeixen deutes per part d'aquestes entitats envers a les comunitats de veïns corresponents? Precisament des del programa de suport a la gestió de deutes comunitaris el que fem és vetllar precisament per quan tenim coneixença d'una adjudicació fer tota la gestió com perquè l'entitat bancària faci el pagament. Per tant, podem dir que des d'aquestes comunitats que portem des de l'oficina d'habitatge no tenim, o sigui, les entitats bancàries no tenen ni un deure. La següent, més que una pregunta, és un prec perquè diu: a partir d'aquestes dades els preguem també que negociïn amb les entitats bancàries amb la finalitat de reubicar en habitatges buits a les famílies desnonades del nostre municipi. És una tasca amb la que fa temps que hi estem posats i que en principi estan donant resultats. Per tant, que properament us podrem dir més coses. Bé, passem a l'apartat de pregs. El senyor Gil, el senyor Burg, el senyor Álvarez i la senyora Pineda. Senyor Gil. Bé, jo avui tinc 3 pregs per fer. Un prec seria la zona de Massana amb Cases Barates. Hi ha molts embornals que estan exageradament deixats i plens de sorra i de malesa. Llavors pregaria que es repassessin i es fessin neteja de totes aquests
embornals. Després, a la zona de la Massana, concretament, molt per la zona de les botxes i tot això, tota la gespa de l'àrea aquesta, doncs està molt malmesa. Ens pregaria doncs, que es tingués una mica més de cura amb aquesta gespa. I la tercera, les zones de càrrega i descàrrega. Tenim moltes queixes de que no es poden utilitzar perquè hi ha moltíssims cotxes que els utilitzen per aparcar. Llavors, aviam si podríem doncs, actuar en aquestes circumstàncies. Gràcies, senyor Gil. Senyor Burg. Bé, el meu prec aniria perquè fa un mes i mig que vam demanar tota una sèrie de documentació. Vam entrar per registre una sol·licitud que feia referència a molta documentació. Després de reclamar-la fa uns 15 dies vam començar a rebre alguna cosa. Només apuntar que del que hem rebut de moment s'assembla poc amb el que vam demanar i que fem els possibles perquè el més aviat possible puguem tenir aquesta informació, perquè si no ens és molt complicat poder fer l'acció de control de govern. Gràcies. Tots ho tindrem en compte, senyor Burg, però vostè també és conscient del que ha arribat a demanar? Sí? No li ha sorprès el volum que se li ha entregat fins ara i que no és tot? I de la feinada que significa per funcionaris de l'Ajuntament. Sí, clar. De fet, sí que m'ha sorprès moltíssim, perquè ens han entregat, després de que la mateixa sol·licitud s'especifiqués que fos en format electrònic, que se'ns entreguessin del voltant de 300 o 400 fulls d'una taula, a més, impresa amb 4 fulls diferents cada línia, i que això, a més, no hi havia la informació que nosaltres demanàvem. Per tant, amb això també em referia a ser una mica més curosos amb el tipus d'informació i, a més, especificaven a la sol·licitud que si hi havia alguna cosa que no s'entenia, perquè això venia de que ja havíem fet una sol·licitud fa 3 o 4 mesos, que se'ns va entregar una fulla que no deia res del que demanàvem, especificàvem que si l'àrea en qüestió tenia alguns dubtes, que es posés en contacte amb nosaltres. Algunes àrees ho han fet, però d'altres no, i ens ha arribat aquestes informacions que, ja dic, no serveixen per res, aquests 300 o 400 fulls que se'ns han entregat. Per això ens sap greu i que si es pot fer servir per correu electrònic, doncs millor. En la mesura que sigui possible, sap que preferim el correu electrònic i a vegades resulta que qui ho entén o qui li arriba ho entén malament, o a vegades també passa que qui ho demana no s'explica prou bé i s'entenen, a vegades no és que s'entengui malament, sinó que s'expliquen prou bé. En tot cas, procurarem subsanar-ho el més ràpid possible. Senyor Álvarez. Sí, aquest prec va adreçat al senyor Valentí. En el ple passat li varen fer un prec en el qual demanaven que els jardinets de la separació del Marquès de Camps es puguin repassar, i efectivament s'ha fet. I volem agrair-li que hagi fet cas al nostre prec. Com que veiem que ho ha fet, li posem més deures. Ja vàrem parlar, hem parlat diverses vegades del carrer Folch i Torres, el nostre grup i d'altres grups, en relació a aquells passos elevats que estan molt malament. Ara la veritat és que un d'ells no és que estigui malament, és que és un perill. És un perill, i vostè, que és usuari com jo de la motocicleta, passi per allà en moto i veurà que veritablement, si hi ha un despiste, podem tindre una desgràcia important. Ara li posaré un parell més d'exemples. Un el tenim molt proper, la cruïlla d'Àngel Guimerà amb Francesc Macià. També tenim, just a la cruïlla, un forat. Allà era una petita peça que s'ha anat enfonsant i ara ha provocat que hi hagi un forat allà. També de la mateixa manera és un perill, en aquest cas, pels usuaris de bicicletes o de motos. Un altre exemple li poso al carrer Pla de Sal, a l'entorn del centre comercial. Hi ha un munt de rajols al carrer que es belluguen i poden ser un perill pels vianants que transiten per aquells indrets. Li he posat 3 exemples, només que bé hi puc portar algun més, els pregaria si poden donar-hi solució. Gràcies. Home, si vol fer un comentari que serveixi per aclarir alguna cosa, doncs sí.
només dir que el del Folchi Torres, el primer, que és el més dolent que agafa la curva, que està tot xafat, ara ho farem amb una partida que hem tret d'asfalt. Però només podem arreglar aquest, perquè no hi ha partida. Però aquest que és el que diu vostè, ara el arreglarem. Gràcies. Està el senyor Álvarez? Sí, senyora Pineda. Sí, en d'altres anys el Ràdio Sal Sí? Sí? Ara? Ah, vale, sí. Doncs dic que Ràdio Sal abans disposava d'un espai per grups de l'Ajuntament, grups municipals de l'Ajuntament de Sal, doncs destinats a fer arribar a la població de Sal, als radiooients, doncs les propostes que es feien des de l'oposició. De més, i els demanaria que poguessin recuperar aquest espai a Ràdio Sal perquè tal que els grups que estem a l'oposició també tinguéssim un espai a Ràdio Sal. Ho considerarem, però igual m'equivoco, perquè ja sé que la seva memòria és molt bona, però jo diria que a principi d'aquest mandat es va oferir tota aquesta opció per part del director de Ràdio Sal, crec, i no s'hi van acollir, però bueno, escolti'm, no costa res tornar-ho a fer. D'acord, per tant de preguntes, el senyor Gil, el senyor Burg, la senyora Baez, el senyor Álvarez, Abad, Pineda... Senyor Gil. Bé, només dues preguntes. La primera pregunta va destinada al senyor Valentí. En passat ple vàrem denunciar el tema de les voreres amb les obres i que estaven en una situació lamentable per al pas de les persones. Llavors ens agradaria saber si s'ha pres mesures en aquest sentit i quines mesures es portaran a terme. I la segona pregunta va per la senyora Fuster, que seria, vam demanar també en un passat ple, el tema de la seguretat en els encreuaments del carril bicicleta en tot el carrer Pep Ventura, Roca del Peix, etc. Sí, hi ha alguna acció ja encaminada en aquest sentit. Gràcies. Gràcies, senyor Gil. Vol contestar, senyor Valentí? Sí, precisament un d'aquest tema que li vaig dir que ara anàvem fent requeriments amb aquestes empreses que han fet el bloc de pisos i no els han acabat perquè arreglessin les voreres, i precisament ara comencem a licitar la Ramon i Cajal, que convidem a 3 empreses per fer uns 40 metres de vorera. Hem començat per aquí, perquè n'hi ha moltes que costen de trobar propietaris. Però a Ramon i Cajal ja comencem ja. Bé, hem estat mirant la senyalització, i de moment puc dir això, l'hem estat mirant. Mirarem a veure amb el possible que es pugui arreglar el abans possible, però vull dir que mirarem que en poc temps pugui arreglar-se, però de moment hem estat mirant-ho. Senyor Burg. Perdó, senyor Gil. Perdó, no em referia a que hi hagi res que estigui malmès, sinó mesures especials de seguretat, perquè més que res són encreuaments realment perillosos i que moltes vegades les bicicletes i els cotxes no respecten els límits de velocitat, no respecten els cedeixes al pas, no respecten els stops i tard o d'hora hi haurà un accident important aquí. Llavors, una miqueta si es poden prendre mesures per millorar la seguretat d'aquests encreuaments. Senyora Fuster. A veure, és que n'hi ha d'aquests que el problema és que no està ben senyalitzat. Vull dir, és això, hi ha llocs que no està ben senyalitzat, d'altres sí i d'altres no. Per això li dic que mirarem de fer un estudi ben fet i senyalitzar-ho tal com ha d'estar. Senyor Burg, ara sí.
Bé, no, la meva pregunta només anava per veure si sabíem com estaven les obres del pont dels Carlins, que el mes de gener em sembla que va sortir a la premsa que ja s'iniciaven, i era per saber, veure com estaven. Jo estic tan preocupat com vostè, li vaig dir en el ple de març, perquè corresponia el mateix dia, el 18 de març, és quan va sortir la publicació en el BOP. Per tant, 18 de març, un mes d'exposició pública, mesa de contractació, presentació d'ofertes, mesa de contractació, sap que aproximadament després són 20-30 dies pel replanteig, calculo que a punt de caure, però faré una gestió perquè m'interessa molt acabar amb aquesta situació. Té alguna pregunta més, senyor Burg? Gràcies. Senyora Báez. Pel senyor Fàbregas, ens ha arribat una informació que el curs vinent l'Escola Arrels estaria dividida en el proper curs en 2 terrenys. El que hi ha situat el triangle davant de l'hospital i l'espai on són ara. Ens agradaria saber si hi ha alguna cosa de certa en aquesta informació perquè va sortir de boca de la inspectora. Vol contestar, senyor Fàbregas? No és cert. I més preguntes, senyora Báez? Pel senyor Honrado, que no hi és. El senyor Honrado s'ha hagut d'absentar. Pot fer la pregunta al proper ple o la pot deixar feta i se li contestarà al proper ple, el que vostè vulgui. Bé. Si la vol fer... Sí, en tot cas, com a mínim me la contestaran al proper ple. Primer era felicitar-lo per publicitar els 3 puntals de l'era de joventut a Salt, l'estació jove, el satèl·lit i la fàbrica, tots 3 establerts per governs socialistes. Hem vist que hi ha uns tòtems amb unes lones anunciant els espais de joventut del municipi i ens agradaria saber quin cost ha tingut el disseny i la impressió i a quina partida s'ha encarregat. Proper ple, senyora Báez. Té més preguntes? Moltes gràcies, sobretot per la brevetat. Me guardaré la d'en Gracián, no li diré. No li diré. Senyor Álvarez. Sí, aquesta va adreçada a la senyora Fuster. En 2 plens anteriors s'ha intentat portar una moció sobre una problemàtica que existeix a la Massana i finalment no s'ha discutit. A les passades informatives aquesta moció es va parlar que s'intentaria arribar a un acord, si calien entre tots els grups perquè donar-hi solució. Veig que no s'ha portat, vol dir que s'ha trobat una solució. Ens podria dir quina solució s'ha arribat perquè no es presenti aquesta moció? Senyora Fuster. Es refereix a la moció de la Plataforma per Catalunya? És aquesta? Francesc Macià? Francesc Macià. Semàfor? No, semàfor allà en principi semàfor allà no hi va cap, val? En principi es va mirar la senyalització que hi havia... A veure, primer cal dir que hi ha hagut 2 accidents allà a aquest pas de vianants, que no són per problemes de visibilitat, aquests 2 accidents que hi ha hagut, que es va mirar la senyalització que hi havia senyals de 30 que estaven tapats per les fulles i es van posar de manera que es veiessin bé. S'han fet controls de velocitat i la velocitat no és de 30 però molt a 40 i 44. Ara el que es va fer és, quan hi va haver-hi el primer accident, hi havia un carga i descarga que tocava al costat del pas de vianants i el que es va fer és pintar 3 aparcaments de motos. El que es fa ara és escurçar una mica més la carga i descarga i se'n pintaran 3 més, em sembla que són, o 2 més, i això sembla que la visibilitat quedarà totalment... Bueno, que hi haurà visibilitat des de la cantonada, es veurà si ve un cotxe quan sortís del pas de vianants des de la cantonada, vull dir que visibilitat n'hi haurà molta ara. Les preguntes, senyor Álvarez?
Vostè creu, doncs, que amb aquestes mesures el tema queda solucionat? No cal afegir-hi alguna més de llum al pas de vianants, per exemple? Vol contestar, senyora Fuster? A veure, també estem mirant de posar-hi una mica de llum, val? Que pot ser un fanal que hi ha... posar un fanal o un foco o un algo, però ha de ser una cosa que no enlluerni els cotxes, que és una mica complicat. Ja vam anar-ho a veure amb el senyor Valentí i estem mirant què és el que serà més adequat perquè hi hagi un punt més de llum. Perquè l'ideal seria tallar arbres, perquè els fanals estan posats, hi ha arbre, fanal, i hauria de ser al revés, fanal, arbre. Clar, no es pot tallar l'arbre perquè tingui llum del fanal. Doncs mirarem que hi hagi un punt de llum, sí. Més preguntes, senyor Álvarez? Bueno, tinguent en compte que és una de les entrades principals a la ciutat, vull dir, molta gent que utilitza l'Avinguda de la Pau utilitza aquest vial per entrar dins de Salt, que qualsevol acció que es faci és poca, però sobretot valorin el tema de la llum i si vol, doncs tenir, per exemple, a Països Catalans, a totes les cruïlles hi ha un tipus de llumenat que fa més llum que la resta, simplement és que sigui vertical en lloc de que vagi il·luminant el carrer, per exemple, vull dir que els invents ja estan fets. Tinc una altra pregunta per la senyora Pòrtoles, m'imagino que és per ella. Aviam, per registres d'entrada i de sortida hem tingut coneixement de que a les Bernardes pot haver-hi un problema d'estructural a l'edifici. La pregunta és, aquesta problemàtica pot representar un perjudici pels usuaris? Com recordarà, les Bernardes és la Diputació amb gestió del Consell Comarcal. Si vol, li pot contestar el director. La senyora Pòrtoles no té cap competència en aquest tema. No. Vol la resposta o què és el que està demanant? Si vol contestar, senyor Fàbregas. No hi ha cap problema. Bàsicament és una petita volta que s'ha dit, una petita viga, no és de les més importants, s'ha apuntalat a l'espera de que es puguin fer obres aquest estiu, però no suposa un perill, evidentment no. Més preguntes, senyor Álvarez? Sí, l'obligació dels serveis tècnics municipals és mirar que les edificacions del municipi estiguin en condicions, sigui quin sigui el propietari. No li he volgut adreçar la pregunta al senyor Fàbregas perquè ell és regidor de Cultura d'aquest Ajuntament i en aquest cas no és el director de les Bernardes que ens ha de respondre. Jo com a responsable de l'àrea d'urbanisme, per això li he traslladat la pregunta a la senyora Pòrtoles. Si en lloc de ser aquest edifici hagués estat l'edifici, un edifici particular en el qual l'Ajuntament presenta accions de fer perquè hi hagi un problema estructural, també els fa l'obra d'urbanisme, no se li pregunten al propietari. Vull dir, aquesta pregunta la traslladaria a la regidora d'urbanisme, per això l'he fet amb ella. Senyor Álvarez, entre administracions sol haver-hi una base de col·laboració i el que no anem nosaltres és supervisar l'acció de l'arquitecte de la Diputació de Girona ni esmenar-li la plana. Per tant, si ells ho estan fent com em consta perquè hi he estat amb ell quan estava revisant obres, doncs no crec que nosaltres tinguem que fer res més que estar amatents als seus informes. Crec que també és una opció lògica de no malbaratar recursos públics fent que hi vagin 2 o 3 arquitectes quan hi ha una administració que n'és responsable i en aquest cas de lo que és l'edifici és la Diputació. Té més preguntes? Per això mateix ens va estranyar que es fes una llista d'entrada. Senyor Álvarez, té més preguntes? Perdó, volia fer una pregunta, no sé a qui s'ha d'adreçar, perquè possiblement depèn de diverses regidories. En el municipi hi ha hagut darrerament 3 fires diferents, per ordre, la de Fira del Planter, la Fira del Trasto i finalment la Fira Tèxtil. Voldrien dir-nos que en diguessin la valoració d'aquestes 3 fires. Molt bona, senyor Álvarez. Següent pregunta, ens podria dir quins costos han tingut per l'Ajuntament cadascuna d'aquestes fires? Estan en el pressupost, senyor Álvarez, no ho recordo de memòria. Molt bé. Jo li puc contestar amb una. Una em sembla que no tenia
cap cost per l'Ajuntament, que era la Fira del Trasto, i el que no entenem és que si amb aquesta fira, que no tenia costos per l'Ajuntament, i vostè diu que han estat molt bones, les altres dues han tingut uns costos importants, amb aquestes, que no qüestiona els costos, que vagi per endavant. El que sí que no entenc és que amb la Fira del Trasto, que varen demanar 2 lavabos, no se'ls hi col·loquessin per qüestions econòmiques. Si la valoració hi està bona, no entenc que no es col·loquessin aquests lavabos per qüestions econòmiques. El regidor, al respecte d'aquest sí que cas, que és el senyor Honrado, no hi és, li demanaria que em contestés al proper ple. Ja el contesto jo, senyor Álvarez, no estava previst, no s'ha fet mai amb la Fira del Trasto i no vam considerar necessari. Té més preguntes, senyor Álvarez? M'imagino que és adreçada a la senyora Carabellido. En diferents establiments del municipi, darrerament hi ha uns sobres de sucre amb l'anagrama municipal. Ens podrien explicar què són aquests sucres, si és una qüestió publicitària, si és que s'ha fet una contractació, s'ha venut els drets o alguna cosa d'aquestes? No, no s'han venut cap dret. És una acció de promoció de la ciutat, pura i simplement, però si vol afegir... No, està pendent de presentar, però es va començar a difondre entre els diferents comerços. No sé si vol afegir alguna cosa, senyora Carabellido? No. Més preguntes, senyor Álvarez? Entenc que qualsevol comerç pot tenir aquest sucre. El que passa és que si aquest sucre és fabricat per un proveïdor en concret, vol dir que se li han donat una autorització o si li ha fet alguna sessió de drets perquè es pugui fer. No sé si m'ho poden contestar. Vol contestar, senyora Carabellido? Algú ho ha de fer i és un contracte menor, vull dir que algú ho fa, finalment. Però... Ara. És un producte que hem començat, no és qualsevol comerç, és un sucre, llavors són bars i restaurants. Hem començat amb un petit nucli, però nosaltres ni drets d'imatge ni coses d'aquestes. És per la commemoració del 30 aniversari de la independència del municipi. És un dels actes que dintre de la celebració d'aquest any vàrem pensar. Properament el presentarem i tindrà tots els detalls d'aquest fet. De fet, l'anagrama és el mateix de 30 anys que hi havia pel dia 3 de març, vull dir que no és cap novetat, això, senyor Álvarez. Vol fer més preguntes? No, només era el fet perquè ens estranyava, que ens estranya que una empresa particular pugui tindre aquest tipus de sucre que està venent amb el nom del municipi, llavors us imaginem. Si li sembla, senyor Álvarez, muntarem una cafeteria pública nosaltres i posarem els sucres. Qui vol que tingui els sucres? Doncs els restaurants, els bars, que són privats, no els tenim, l'Ajuntament. I ells s'han adherit a aquesta campanya i ens estan fent difusió, i ens estan fent propaganda institucional genèrica d'una cosa positiva del municipi, senyor Álvarez. És que no sé, no hi veig el problema. Si els sucres, estan fets per ser usats i qui els usa normalment és qui pren un cafè, a l'Ajuntament normalment no s'hi ve a prendre un cafè, normalment es va als bars que hi ha i als restaurants, vull dir, és que és lògic que ho tinguin, no? Em sembla, no ho sé. Vostès en repetides ocasions havien qüestionat les nostres polítiques de publicitat, veig que aquesta és una altra política de publicitat. La qual és que no ens estan explicant de què va. Una altra pregunta. Senyor Álvarez, de 30 anys d'independència, a nosaltres suposo que a vostè també li fa il·lusió recordar els 30 anys, Doncs senzillament ho hem fet, però és que no ve d'ara. El 3 de març aquest anagrama ja estava en el faristol. Hi havia el 3 de març, per un costat, hi havia 30 anys d'independència, i ara l'hem utilitzat per posar-lo amb el sucre, per ajudar a la gent de Salt que recordi quina és la seva història, res més. No pretén res més. En tot cas, només aquells que compren una sucre concreta d'un proveïdor concret, perquè la resta no el tenen. Una altra pregunta. Aquesta, suposo que va adreçada al senyor Valentí. Antiu coneixement que es preveuen fer canvis amb el servei d'holística. Ens ho podria explicar? Vol contestar, senyor Valentí?
no és que fer canvi. O sigui, amb aquest senyor, el senyor Mus, que fa la logística i la fa molt bé, el problema és un tema econòmic. És un tema econòmic. I l'Ajuntament li ha fet una proposta que has de contestar a veure si li va bé o no li va bé. Senzillament això. Més preguntes, senyor Álvarez? Em diu, doncs, que el servei de logística es mantindrà igualment, però en altres condicions, o simplement, si no hi ha un intent amb aquest senyor, es desapareixerà. Hem de veure quina és la resposta que dona, senyor Álvarez. Una altra pregunta. No sé si al ser un casal iria adreçada al senyor Honrado, però com que també hi ha el regidor d'Educació aquí, doncs potser ens podrà contestar ell. Hem vist, hem tingut informació d'un casal d'anglès que s'organitza a l'Escola del Veïnat al mes de juliol. En el decret doncs, posa que aquest casal el fa una entitat sense ànim de lucre. Llavors el que voldrien saber és qui organitza aquest casal, perquè quan vas a la plana web t'adreça una plana de Facebook i allà apareix una entitat, una empresa del municipi, que és la que tira endavant aquest casal, i entenem que aquesta empresa no és una entitat sense ànim de lucre, és una empresa que lògicament treballa per guanyar-s'hi la vida. Donat que en el conveni posa taxativament que aquesta entitat ha de ser una entitat sense ànim de lucre, el que volíem preguntar és si aquesta entitat, quines altres activitats desenvolupa el municipi i després quina contraprestació fa aquesta entitat al municipi perquè se li cedeixi gratuïtament aquestes instal·lacions municipals. Senyor Fàbregas. Bé, són 3 empreses de sal que han creat una altra entitat sense ànim de lucre. Per tant, és una entitat nova, una associació NIF, creada per 3 entitats del municipi, amb totes 3 gent de sal. Aquesta entitat ha demanat una escola com ha demanat altres entitats, ho demanen, se'ls ha concedit. Ja van intentat portar endavant un casal per Setmana Santa, no va ser possible, no van tenir gent suficient i per tant no el van poder portar a terme. La contraprestació és oferir un tant per cent, diria que són 3 o 4 places gratuïtes per gent que es derivarà de serveis socials, gent que no ho pugui pagar a canvi de l'ús de l'escola. Més preguntes, senyor Álvarez? Aviam, jo deia això perquè resulta que, no sé, recordo si va ser aquest estiu passat o l'anterior, també era una entitat que va demanar fer un casal a la mateixa pròpia escola que d'aquesta del veïnat, i en aquest cas no se li va deixar, i la resposta que se'ns va donar en aquest plenari va ser que no se li deixava perquè al municipi ja s'organitzaven casals. Llavors, vull dir, no entenem com pot ser que fa 2 anys hi hagués un criteri i ara n'hi ha un altre. Si ens ho poden explicar. Vol contestar, senyor Fàbrega? És la particularitat de l'activitat. No és un casal que entri en competència amb el que fa l'Ajuntament, que podria ser, sinó que és un casal lingüístic, anglès. Per tant, és un tema de formació, no és ben bé un casal. Senyor Álvarez, més preguntes? Més preguntes, senyor Álvarez? Ara. Sí, tinc més preguntes. De tota manera, creiem que haurem de veure si s'ha fet un decret en el qual parlava d'aquestes qüestions de sense ànim de lucre. M'imagino que faran un seguiment al respecte. Llavors és una... Perdó. No, ja està. Acabar les preguntes? Ha sigut un acabament, un interruptus així brusc, senyor Álvarez. O és que ja les té preparades pel proper ple, potser. Podria ser això. Senyora Abad. Sí, unes preguntes per la senyora Caravellido. El passat mes de gener vàrem acordar en ple delegar a la Diputació de Girona la negociació del nou contracte de teleassistència i ens agradaria saber si ja s'ha arribat a un acord. Vol contestar, senyora Caravellido? No, perquè li contestaria a mitges. M'estiu més o respondre-li per escrit o pel proper ple. Es pregunta, senyora Abad. En relació al tema de teleassistència tenim diverses preguntes. Vol que els hi faci ara i me les contesta al proper ple o per escrit? Les faig totes ara? Sí, podem contestar. Vale.
També voldríem saber, com que l'Inserso va decidir no participar econòmicament en la financiació de la teleassistència, ens agradaria saber qui assumirà el cost que fins ara assumia l'Inserso, quina és l'escala de preus que s'ha pactat, si hi ha alguna diferència econòmica amb la que existia anteriorment i si en tot cas ens podria fer arribar aquesta nova relació de preus. Gràcies, senyora Abad. Té més preguntes? Doncs segueixi. L'any passat, en el Consorci de Benestar Social, es va fer un pla d'ajust econòmic, ja que es preveien ingressos inferiors degut a les retallades de la Generalitat en matèria de serveis socials. Una de les mesures que es va aplicar és l'amortització de 3 llocs de treball, que era una treballadora social, una mediadora i un monitor. Ara sabem que en la liquidació del pressupost hi ha hagut un romanent de tresoreria de 91.290 euros. Com es justifica l'acomiadament de 3 persones per ajust pressupostari i que després que resulti un sobrant de 91.000 euros? Si és el Consorci, està parlant del Consorci? Deixi-ho, el Consell Comarcal. Aquest no és l'àmbit, senyora Abad. És el Consell Comarcal. Quan hi hagi junta, vostè en forma part, em sembla, de la junta del Consorci, doncs crec que és l'àmbit que parlem del Consorci i del seu pressupost en aquell lloc. Té més preguntes, senyora Abad? Segueixi. Bueno, com a Ajuntament de Salt que formem part del Consorci i que un decrement de llocs de treball també afecta el servei, m'agradaria saber quina és l'opinió sobre aquest fet. Vol contestar, senyora Caravellido? És que no disposo del resultat aquest. És l'estat de l'altre dia. A veure, què vol que opini jo que si s'amortís en 3 llocs de treball? Doncs que em sembla fatal. Doncs clar, si no els podem pagar, a més aquesta reestructuració no ha afectat a l'Ajuntament de Salt. És, com molt bé ha dit l'alcalde, és de tot el gironès. Menys Girona és de tot el gironès. Per tant, aquestes preguntes, el lloc adequat per fer-los és a la Junta del Consorci de Benestar Social, perquè és un tot. Salt n'és soci, però aquests 3 llocs de treball no són de Salt, són del gironès. I li recordo que l'Ajuntament de Salt, vostè ho sap molt bé, ha ajudat a que no n'hi hagi més d'acomiadaments, perquè fa els pagaments puntuals molt per davant d'alguns altres que es retracen i això permet mantenir aquesta estructura. I això sap que està reconegut en el mateix Consorci, s'ha dit diverses vegades. Té més preguntes, senyora Abad? Sí, entenem que si no hi ha diners es fan acomiadaments, però resulta que hi ha un sobrant de 91.000 euros. Diners sí que hi havia, és aquí on hi ha potser una mica la situació que no entenem. En tot cas, també no entenem que amb la situació en l'època en què estem vivint a dia d'avui, on hi ha el major índex de pobresa de les últimes dècades, el Consorci de Benestar Social anunciï que té un romanent de 91.000 euros. I això sí que pot afectar també tant a Gironès com a Salt, no? Que s'han deixat de fer coses per manca de pressupost i resulta que hi ha un romanent de 91.000 euros. Com és que es donen aquestes situacions? Escolti'm, hem fet una reunió després de tancar el pressupost del Consorci. Sí. El resultat pressupostari. Si vol intervenir, senyora Caravellido, vostè mateixa. Bé, que l'altre dia li podia haver fet aquestes preguntes a l'interventor, que hi havia el senyor Alvareza, i jo crec que el lloc és el que és l'espai i la persona que porta els comptes i que tanca el pressupost. Com aquí li preguntaríem a la senyora Costellà, allà li preguntem a l'interventor. Ja, però jo no donaré resposta aquí de tot el gironès. Si volen parlem a banda. I del Consorci, clar. És que tampoc... Senyora Abad, té més preguntes? Així li puc preguntar al Consorci de Benestar Social? D'acord, gràcies.
però jo entenc que això afecta Salt, també, no? Perquè formem part del Gironès més Salt, llavors afecta Salt. Bé que deu tenir alguna repercussió. Bueno, doncs li preguntaré allà a la pròxima junta. Gràcies, senyora Abad. Entenc que ha acabat les preguntes? Sí. Senyora Pineda. Sí, després de tots els canvis i estructuracions que s'han fet en l'oficina d'habitatge, de programes que havien acabat, perquè teníem concertada amb la Direcció General d'Habitatge un programa de 2 mediadors, si no recordo malament, destinats a l'oficina d'habitatge, a part d'altres que pagàvem des de l'Ajuntament. El conveni aquest, que era amb el Departament d'Habitatge, que venien una subvenció d'un programa europeu, ha finalitzat. Continuen treballant-hi o no? Com ha quedat ara, com s'organitza el tema de la mediació? Quantes persones hi ha treballant-hi? Quantes n'hi havia i quantes n'hi ha ara? Vol contestar, senyora Pàmies? Aquest programa europeu que ens facilitava el fet de poder tenir 2 mediadors es va acabar, era el programa Rehabitat, i en principi la Generalitat, ara per ara ells no han aprovat els seus pressupostos, per tant nosaltres estem a l'espera de que puguin disposar-nos el fet d'alguna partida per poder nosaltres poder gaudir d'aquests mediadors. Nosaltres ara disposem d'un mediador i prou, és molt poc i el fem treballar molt per la necessitat que hi ha, i la veritat és que voldríem poder-ne tenir algun més, però és l'únic que disposem ara, un mediador. Més preguntes, senyora Pineda? No? Doncs s'aixeca la sessió. Moltes gràcies, bona nit.